Què és el que aconseguirem amb aquesta important inversió? En primer lloc, reduir la factura que tenim al món local. Reduirem, quan estigui tota la inversió executada, més de 10 milions d'euros a preu d'avui. Per desgràcia, sembla ser que aquesta reducció serà més important en els propers mesos i en els propers anys. 10 milions d'euros de reducció de les factures del món local per lo que té referència a les elèctriques. En segon lloc, una reducció de 26.000 tones l'any de CO2. 26.000 tones l'any de CO2 ens evitem d'emetre a l'atmosfera. La reducció d'emissions comparada amb el 2005 serà del 13%. Autosuficiència energètica dels governs locals, que augmentarà fins al 20%, i la generació d'energies renovables serà de 70 megawatts, és a dir, l'equivalent a un consum energètic anual de les llars d'un municipi de 20.000 habitants. Com els deia, una inversió importantíssima, una inversió que requereix de grans projectes. El mínim cost d'aquests projectes ha de ser de 100.000 euros. El màxim que subvencionarem és d'1,5 milions executant o ajudant amb un 90% del total del cost d'aquest projecte.